Avui farem caiac per les aigües tranquil·les de Banyoles, per les més mogudes del Ter i a mar obert, aquí a la Costa Brava. Tindré un sopar exclusiu. Cine d'autor pensa les imatges d'una altra manera. I caminarem, tot fent Nordic Walking, amb la Judith Neddermann. Quina veu! Avui, aire lliure entre aigües gironines. M'acompanyeu? Ja hi som, què, Quim? No? Aigües tranquil·les, eh? Massa tranquil·les per tu, eh? Bueno, la meva especialitat són les aigües braves, però crec que, bueno, ens en sortirem, no? Perquè en principi ha de ser tranquil·let, no?, aquí a l'Estany. O sigui, per mi és un luxe, Quim, campió del món d'aigües braves. O sigui, vol dir més mogudetes que això que estem tenint. Sí, sí. Tu m'ensenyaràs a anar amb aigües més mogudes que això? És a dir, després podríem fer riu, podríem fer mar, a mi m'encantaria fer mar. Anirem pas a pas i fins on te vegis tu, eh? Va, som-hi, Judit. Vinga. Anem-hi. Som-hi. Així. Exacte. Vinga, jo, tirem el peu. Tirem el peu, exacte, cap a l'altre costat. Després el culet. Va, la pala que estigui de prop, i arribes, eh? Sí. I ara el tando que pujo jo, i ja podem anar. Molt bé, doncs... Doncs ara m'ho has d'explicar tot. Perfecte, ara t'explicaré primer de tot com hem de remar. Quim! Sí? Això? És un rem? Bueno, o és una pala? En el piragüisme utilitzem pales i en el rem, que és un esport completament diferent, tot i que tothom es confongui, tenen rems, no? Quina diferència hi ha? Home, doncs d'entrada, veus que la teva pala té dues fulles, que en diem? Sí. Al final de la pala hi ha dues fulles, exacte, això. Doncs en el rem només n'hi ha una. Una altra diferència molt important és que en el rem tens un punt de recolzament del rem. És a dir, el rem, com qui diu, va tocant a la piragua. I aquí aixeques braços. Exacte, aquí tu mateixa ja... I a quina alçada ho hem d'aixecar i a quina amplada ho he d'agafar? Sí, exacte. Aquí hi ha una manera molt fàcil, per saber quina amplada has d'agafar la pala, que et poses la pala sobre el cap, d'acord? I ens hem de fixar que els nostres colzes formin un angle recte. O sigui, així. Exacte, perfecte. Així més tu, o menys? Molt bé, així. T'has de fixar amb això i que després estigui centrada la mà, exacte. Clar. Mira quin color més bonic aquí, eh? Sí, em sembla que hi ha zones aquí a l'Estany que són superfondes, eh? Em sembla que cap a 50 metres, cap a la zona més fonda, eh? Aquest llac és ideal, per practicar rem, piragüisme, fins i tot algú com jo, que no en sap. Avui, a més, tenim l'aigua molt i molt tranquil·leta, no fa gens de vent, vull dir, tenim unes condicions excel·lents. A prop de l'Alta Garrotxa, podem veure allà la Mare de Déu del Món, tenim també el Bassegoda, i si mires cap allà a l'altre costat, allò és el Rocacorba, que és la muntanya que, bueno, que veurem també des del Ter. Escolta, Quim, aquesta tècnica de tàndem, sí, que estem els dos, qui mana, com funciona? El de davant, com qui diu, és qui porta el ritme, com si fos la galera allò del tam-tam, i jo sóc una mica el que porta el timó, el que dirigeixo on te va l'embarcació. Per tant, estem palejant, no remant. Exacte, no. Remar ve de l'esport de rem. Aquí estem palejant perquè fem piragüisme i tenim una pala. Per tant, palegem. Podem provar de
fer una mica d'onadetes. No ho facis, no ho facis! Ostres, tu, quina impressió! Això és un moviment de... Bueno, això és un moviment de cadera, de que després ho haurem, exacte, de tenir clar en el riu, perquè hi haurà onadetes. Jo, si et passes molt, em seuré dalt d'una roca i et veuré tu, que segur que et llueixes molt i disfrutaré molt. Què, Judit? Com han anat les aigües tranquil·les? Molt bé, per ara molt bé. Bueno, espero que hagis guardat força els braços, perquè ara ens anem cap al Ter i haurem de pelejar fort, eh? Sí, allà no seran tan tranquil·les, eh? Moriran tots els records, només serem pols d'estrelles. Finirà qualsevol nom, qualsevol gesta. Fluiran lliures els rius, s'estendran les oceans. Volaran ocells captius, racons agrestes. Judit, no volies mar? Doncs mira. Calla, calla, que he de venir aquí aviat a fer caiac aquí al mar. Ja ho veuràs tu, m'encanta, m'encanta. Parlant de mar, tu ets una dona de mar? Quina relació tens amb el mar? Doncs... molt especial. O sigui, sóc de Vilassar de Mar i porto tota la vida vivint a prop d'ell i... per mi és casa. O sigui, quan estic en un lloc que no hi ha mar masses dies seguits... Ho notes? Sí. De fet, m'inquieto i tot. I t'inspira, el mar? Sí, molt. M'inspira perquè, a nivell emocional, quan vaig al passeig o a la platja o el que sigui i estic davant del mar, és com que connecto molt amb la pau que de vegades costa de trobar. I llavors això m'afecta directament artísticament, perquè crec que, si no és des d'aquesta pau, em costa molt compondre. Doncs jo et proposo fer una passejada. Farem un trosset de camí de ronda? Jo tiraria i ara t'ho explico. Vinga, som-hi. Bueno, no has fet servir mai els pals per caminar? D'això se'n diu Nordic Walking. Amortigua molt les articulacions. I vas una miqueta més ràpid, una miqueta més actiu. No et notes tan feixuc. Les mans avancen, al contrari del peu. No et pensis que tot el camí de ronda és sorreta i platja, eh? Això no ho fes en aquest tram. Vale. Tu fas esport? No n'he fet, o sigui, m'ha costat molt sempre fer-ne. He fet ioga, però esport així de cansar-me molt, m'ha costat sempre molt. Però fa dues setmanes que m'hi he posat. Ah, dues setmanes. I tinc moltes agulletes. I com ho vius? Com ho portes? Tens moltes agulletes. Tinc moltes agulletes. Hi fiquem tota la musculatura. M'ha anat molt bé perquè m'he sentit que podia fer-ho i que tinc més energia. Estàs content. Guanyes amb energia, exacte. Sí. Ai, tant de bo duri perquè em costa fer durar les coses a mi. No? Ser disciplinat i ser constant. Amb la música ho soc molt, però amb les altres coses em costa. Cantes, poses, escrius, fas de tot, Judit. Amb què et quedes? Uf! O sigui, ara ja fa uns quants anys que visc de les meves cançons. El que més pateixo és no poder cantar. I si hi ha alguns dies que no puc cantar, em poso molt trista. És una necessitat. Sí, sí, sí. Física, fins i tot. Sí, m'afecta molt, m'afecta molt. Ho portes molt, molt a dins. I això et ve de família? Pare, la germana... Sí, la meva mare també. O sigui, a la meva família hi ha molta sensibilitat en general. Plorem amb molta facilitat, les emocions són molt intenses, no? Tant les bones com les dolentes. Escolta, i per què m'ha dit a l'ocellet aquest que conec que tens una relació molt especial amb els teus avis? Bueno, perquè és veritat. I m'emocionen molt, no? Perquè crec que és molt valuós tenir avis i poder-los gaudir, poder compartir... Són una font d'experiència i de saviesa increïble. Per com està estructurada la nostra societat, els avis sembla que de vegades facin nosa, no? I no és així. M'han dit que tens una connexió molt especial amb Girona. Sí, es podria dir així, perquè fa molts anys que vinc. Hi ha molts músics aquí. O sigui, molts músics a l'Empordà, molts músics a Girona en general. I llavors he fet amistat amb molta gent d'aquí. I sempre que trec un disc o que sé que tinc concert per aquí, em fa molta il·lusió, em sento molt estimada. Que bé. Sabies que aquí a Girona és terra de campions i campiones?
El patinatge artístic sobre rodes és un dels exemples més bons per mostrar la importància del treball en equip. Passem a veure com s'ho fan perquè els 48 patins de les 24 campiones del món vagin a l'una. Hola, noies. Bona tarda. L'entreno d'avui bàsicament consistirà en reestructurar tot el ball amb els canvis. Farem una part de treball sense patins per veure les estructures i seguidament ho passarem a patins. Ens posem abans del creuat. Som-hi. Realment, el fet d'entrenar doncs, un grup tan nombrós en els nivells que ara mateix estem, de nivell mundial, doncs, evidentment que té les seves dificultats, però també és veritat que la majoria d'elles doncs, són patinadores des de fa molts anys del club, saben molt bé com funciona el club, com funcionem els tècnics que som al club, i per tant no és realment difícil l'entrenar, sinó més crear la coreografia amb la qual competirem. A Catalunya realment tenim molt bon nivell de grups de show. Hi ha un dels grans referents, que és el Club Patinatge Artístic Olot, juntament amb altres clubs històrics, com pot ser el Masnou o el Reus. Altres clubs potser més nous, com l'Aldea, que és vigent campió del món, també. El per què? Jo penso que, d'una banda... no crideu! D'una banda, el patinatge és un esport històric a Catalunya. Tot el que són esports de rodes, no? L'hoquei també. A més, amb la potència que és Catalunya, a nivell esportiu en general, en com vivim i treballem l'esport els catalans, doncs penso que d'aquí ve els resultats finals de tot això. Seu olímpica de rem l'any 92, l'Estany és un dels símbols d'identitat de Banyoles. Amb 2.150 metres de llargada, té forma de 8. Al lòbul nord trobem l'amplada màxima amb 775 metres. Al lòbul sud fa 725 metres. La profunditat és molt variable, la mitjana és de 40 metres i la màxima supera els 60. Està considerat el llac natural més gran de Catalunya i s'alimenta principalment dels aqüífers que provenen de l'Alta Garrotxa. L'Estany i els diversos estanyols que l'envolten estan considerats la conca lacustre d'origen càrstic més gran de la península Ibèrica. Una altra de les característiques que té són les pesqueres, totes situades a banda est i sud de l'Estany. N'hi ha 20 i algunes es van construir al segle XIX. Wish I could relive every single word. We've taken different paths and traveled different roads. Moltes gràcies. Bueno, jo brindaria, Albert. Molt bé. Per nosaltres. Molt bé. Escolta, estem en una pesquera. Aquesta pesquera en concret és d'un amic meu. Perquè... De fet, havia anat molt amunt aquí al costat, m'hi banyava molt d'un altre amic meu. Mira quin goig. Gràcies. Escolta, si està de conya ara mateix aquí, de temperatura... Tots els llocs que hi ha aigua, no?, són macos, o mar o així, perquè sempre no es veuen moltes més les variacions del clima, no?, amb l'aigua sobretot, amb la llum sobre l'aigua i les, no?, la superfície i tot canvia molt més, si veus cada dia. Saps què m'ha fet gràcia? Que hem vingut vestits bastant igual. Sí. A tu t'agrada la moda? Més que agradar-me, m'interessa, en el sentit de que he seguit sempre tota una sèrie de coses, de, sobretot moda masculina. No? És la imatge de la persona, és la, diguéssim, la porta d'entrada, és important. I és agradable i pot ser fins i tot enganyós, no? Que encara és més interessant. Clar, perquè a vegades volem vendre tot allò que no som. Això sí que està bé. O sigui, per tu és molt important les aparences. En el meu cas és una manera de protegir-me, perquè el que jo faig a nivell de, diguéssim, artístic és una cosa molt difícil, molt radical, en si mateix, no?
quedaria dintre d'un àmbit molt, no sé, molt petit, molt circunscrit, molt auster, molt elitista, molt intel·lectual. I l'única manera d'obrir-ho una mica i de protegir-se en el sentit de... No? Que de fet és important, perquè està com a festivals, com a Festival de Cants o així, vull dir, és objectivament important. Però això és l'única manera que hi ha de, saps? De realment ensenyar-li a la gent la importància que té, perquè si no, no s'ho creuen. Tinc entès que tu tens una tesi personal sobre Banyoles, Olot, Girona. Bé, és una, diguéssim, una teoria fruit de l'observació. I Banyoles, saps que està així en el mig d'aquesta zona. I, de fet, Josep Pla deia que no era ni la Garrotxa, ni l'Empordà, ni el Gironès, saps que era al mig dels tres. Des del meu punt de vista, la gent d'aquí, el caràcter de la gent, diguéssim que aglutina les millors qualitats dels tres, sense ser cap dels tres. No, perquè a Girona hi ha com... Com tu, que ets de Banyoles. Bueno, sí. A Girona hi ha com, saps? Gent així més aviat són liberals, no? Molts d'advocats, metges, tot aquest tipus de gent, burgesos, no? No, però no hi ha gaires emprenedors, no està en el seu esperit. No? En canvi, a Olot sí que hi ha molt d'esperit d'aquest emprenedor, com el País Basc, però són molt catòlics i tancats, saps? Allò una mica tipus... No? Això, gent noble, vull dir, del treball, de l'esperit i tal. I els de Figueres són com més... són més esbojarrats i tal, però clar, tenen el defecte, són una mica mentalitat de temporada, saps? Allò, gent d'una mica de costa, una mica, saps, així és... No tenen tant. En canvi, Banyoles agafa una mica, saps, les qualitats aquestes... Del millor de cada casa. Sí. Però ara és boníssim, ara és realment el millor moment en allà. Tu ets un tio imaginatiu? Bueno, sí, una mica... Sempre la imaginació és fruit una mica de l'anàlisi, no? A partir d'observar coses i després tu fas la recreació, no? Així és la imaginació en tant que sembla una cosa una mica infantil, no? Com una cosa de nens petits. Mai m'ha interessat, no he vist mai cap pel·lícula ni de terror, ni de gènere, ni de ciència-ficció, no, res. Tot són distraccions, no? Quan jo vinc del cine d'autor, i el cine d'autor, saps? Diguéssim, pensa les imatges d'una altra manera, una mica, no? O sigui, la càmera, tu mira, i ningú pot saber el que tu estàs pensant. I el misteri és, realment, no?, amb els ulls, amb els gestos, amb tota la teva intel·ligència i capacitat analítica en tant que espectador, de veure realment què és el que tu estàs pensant. I el cine el que fa, en general, el cine normal, convencional, és matar, precisament, aquesta ambigüitat. I fer-ho molt obvi, no? Exacte, fer-ho molt obvi a través de la història, a través de la interpretació dels actors, que sol ser una banalitat, saps? Perquè la gent no pot suportar aquest misteri, si és gaire perllongat, o si és gaire... No? Que realment... Bueno, deu haver públic de tot. Sí, però és la dualitat entre el cine, diguéssim, aquest comercial, el cine, realment, que creu la potencialitat de les imatges que, per definició, són ambigües. Com acabaries aquesta conversa, aquesta estona, aquest sopar? De fet, mai dic allò, tallin ni res. O sigui, que la gent no sap mai quan s'acaba. No? I s'entra en una espècie de, diguéssim, anticlímax, saps? Que és tot el contrari del que la gent busca, que és, diguéssim, el clímax dramàtic i s'acaba i no sé què, no? Quan es casa, no sé què passa, o que el maten, no? Si t'hi fixes, a vegades, quan fan així els programes, acaben, se'n va el so, i després la gent s'aixeca. I és molt maco, perquè veus que ja parla, i parla d'una manera sempre una mica diferent, més espontània, lògicament. Si tothom calla, hem perdut la batalla. Si tothom calla, hem perdut la batalla. Si tothom calla, hem perdut la batalla. Ostres, és que és fortíssim. Això que fas tu, però si és que aquestes piruetes... Però no et mates. No, bueno, això és la meva disciplina, és el freestyle. Fem tot de piruetes i això és l'objectiu del meu esport. Escolta'm, això que tenim aquí darrere no està tan tranquil·let com l'estany de Banyoles. No. Ens hem de posar aquí? Sí, hem de baixar per aquí. Això és nivell 2 sobre 6. Veurem si ens en sortim. Jo ja en tinc prou, per començar. Vinga, Judit, preparada? No. Som-hi, va. Tira't enrere. Fes enrere. Ostres! Ostres, ens hem quedat per les tomes falses, això també. Som-hi.
Que sembla un altre esport, ara, eh? Home, és que les disciplines són molt diferents les unes de les altres i realment ara sembla que estem aquí dintre un caig tancat. Més. També gires més ràpid. Noto molt la corrent. Aquí, quasi. Sí. Molt bé. I això seria el que se'n diu una entrada a la corrent, d'acord? Quina tècnica té, això? És una mica diferent, hi ha més acció, no? Aquí el que hem de saber fer molt bé és dissociar el tronc de la cintura. Aixequem el genoll. Vale, bona! Està fent força, amb el genoll de la dreta. Sí, ho has notat? Sí. Una miqueta que l'aigua pujava, que passava sí. El caiac. Quan ve el ràpid, remem més fort. Ah, sí? Hosti, tu! Uau! Ui, va, bona! Hòndia, aquí hi ha una altra segona baixada. Sí, aquest és el rulo de competició de la pilastra. Rema fort, ara, eh? Fa molta por! Judit, ja per acabar, si et sembla, et proposo un repte abans d'anar al mar. Aviam. Provem de fer un esquimotatge, si vols. Què és això? Un què? Un esquimotatge. És la tècnica que feien servir els esquimals quan volcaven. Ah. Per tornar-se a posar a drets, com qui diu, amb el caiac. O sigui, que hem de volcar. Hem de volcar. M'estàs proposant això abans sí. D'anar a mar. Sí, sí. Ho veus clar? Així estaré preparada. Tot sigui pel mar. Vinga, vinga. Va. Som-hi. Now your mess is mine. Escalfen per practicar un dels esports menys competitius que hi ha, però també un dels que beneficia més el medi ambient. És el plogging, que va néixer a Suècia fa 4 anys. Atenció a tot el que vam recollir en poc menys d'una hora de rodatge en un dels boscos que envolten Palamós. Jo crec que ja podem començar, hi som tots, eh? Doncs va. Comparteixes una mica el material? Doncs vinga. Sí. Farem una ruta per aquí dintre, eh? El que fem quan sortim a córrer és que corrim 15-20 minuts, mitja hora com a molt, i després ens aturem en una part del bosc que considerem que cal recollir, que cal fer una batuda. Ens estem 15-20 minuts recollint i tornem corrent. A les zones litorals, especialment després d'una temporada turística, trobes molt residu, i és un residu que un 70% arribarà al mar per efectes del vent, de la pluja, de les rieres. Per tant, l'efecte que fem nosaltres és intentar revertir aquest efecte negatiu, recollir el residu i evitar que arribi al mar, millorant el bosc, però també evitant el mar. Normalment et trobes una punteta que surt, però després la sorpresa és quan estires i veus que realment la brossa, el plàstic o el residu ha quedat soterrat. És sorprenent el que et pots arribar a trobar. Patinets, molta runa, mobles, a vegades hasta teles, un aparell d'aire condicionat, quan en realitat el més fàcil seria que la gent ho portés a la deixalleria directament. Ahir, per exemple, estàvem en una sortida que érem 150 i vam trobar 4 tones. 4 tones és molt residu en 2 hores. Quines parts faig servir més? Doncs mira, molt fàcil, les lumbars, perquè em tinc que ajupir sovint, els isquios, també la cintura, perquè a vegades doncs, no m'ajupo, sinó que simplement m'inclino, i també els braços, i a l'endemà notes que realment et fan agulletes en llocs de, en parts del cos que corrent o caminant no t'ho passa. Cremo tots els versos, m'alliberi, sento que la cendra em porta novament tots els colors. I els ocells volen davant meu. I els camins s'obren davant meu amb una llum que hi ha. Cantes en català i en altres idiomes, no? Sí. La música, el llenguatge universal. Sí, m'agrada molt cantar també en castellà, en portuguès. He cantat molt en anglès perquè tots els anys d'estudi hi ha molta música en anglès. Però
Això de llenguatge universal hi ha molta discussió perquè, o sigui, és molt bonic dir que és universal i és veritat que no necessita potser molta raó. Clar, que sigui però... una connexió sí. de sentiments, etc. Però a vegades sí que s'ha de treballar. Què és el que penses que ha estat el fet de que tu estiguis triomfant d'aquesta manera? Ostres, no ho sé. La veu pot tenir a veure... Gràcies. Però jo el que tinc és la sensació d'haver treballat moltíssim i sense parar i durant molts anys i continuo treballant, vull dir, perquè també m'agrada molt... És que m'agrada molt ser músic i tot el que implica i estar entregada a la música i cada dia amunt i avall i... Jo sé que has fet moltes col·laboracions i has treballat amb molts estils, no?, de música i de músics. Sí. I amb qui t'has sentit còmode? Home, he tingut la sort d'inspirar-me molt amb molta gent diferent. A veure, l'any passat, o sigui, va ser espectacular perquè vaig tenir l'oportunitat de cantar amb Jorge Drexler i amb Alejandro Sanz, no? Que ara que em vaig posar en el món de la cançó des de que faig discos meus i cançons meves... Això et projecta molt cap amunt, eh? Clar, doncs tenir la sort de cantar amb ells ha sigut com, no sé, confirmar que el camí que havia agafat, doncs tenia molt sentit, no? Judith Neddermann. Després parlarem dels nostres noms, eh? Tenim moltes coses en comú, eh? No, ara estava pensant, mentre m'explicaves això, que tinc una idea. Sí. Però te la diré d'aquí una estona. Seguim caminant? Seguim caminant. Vinga, som-hi. Bye, bye, bye. Bye, bitch, you pedal. Mira tot el camí de ronda. Aquí és una meravella, i aquí el mar. Això és espectacular, Judit. És preciós. Judit, dius com jo. T'agrada el teu nom? M'agrada. No em fascina, però m'agrada, saps? Et sents orgullosa d'aquesta Judit que es carrega la ferra i que salva tot el poble? Jo crec que això marca, eh? Jo crec que marca molt. A tu t'ha marcat? Quan vaig anar creixent i vaig veure que aquesta era la història de Judit, vaig pensar, doncs... em sembla bé. Sí, no? Sí, una mica de... Sí, ens fa un palet diferent. Sí. Stood at the cold face, stood with our backs to the sun. And I can remember being nothing but fearless. Ai, Montse, però quina meravella no poder fer ioga aquí amb aquest paratge tan, tan espectacular. Sí, una passada. M'encanta. Surt millor el ioga a l'aire lliure? Sí, és molt millor. Perquè al respirar, al fer la respiració, sembla que tot entra molt millor. Et dona una sensació més iògica, més de llibertat. Pues a veure si ens posarem a practicar una estona, no? I tant. Som-hi? Sí. Vinga, va. Quina quantitat de beneficis, no?, que ens aporta el ioga. Va bé per la columna, va bé també per fer bona digestió. Et dona com tranquil·litat, també, amb la respiració. Perquè la gent ens entengui, perquè tu i jo fa molts anys que fem ioga juntes. Què és el ioga? Molt senzill. El ioga és com diu la paraula ioga, cos i ment. És que una manera de fer exercici, però que no res més és pensar en la part física, sinó també en la part... mental, de relaxar la ment. Tothom pot fer ioga? Tothom. L'ideal és començar amb més jove, millor, perquè, clar, quan ets més jove és més fàcil que el teu cos se vagi adaptant, però també cada edat té la seva manera de fer el ioga, no? I fent uns bons saluts al sol, el cor entres també. Amb sí, i la respiració, aquesta dinàmica, també et fa que tinguis... molta energia. Jo, hi ha moltes coses que gràcies al ioga he canviat. Hàbits del meu dia a dia. I el ioga és que t'estires com fan els animals, quan estan cansats que es tomben a terra i que s'estiren. Amb el ioga és aquesta manera com de... D'alliberar, no? D'estensionar. Jo sempre dic que és com engreixar les articulacions, no? Val, doncs vinga, doncs seguim. L'inhalem, primer obrim els braços. Expirem, t'agafes els disrobos del peu, la pinça, inhalar, fem un parell i està, i expiro. Inhalo.
Sí. Hem començat amb les aigües tranquil·les a Banyoles. Preciós, preciós. Després hem continuat al Ter, a la Pilastra, amb les aigües braves. Sí, t'he de dir que una miqueta més mogudeta la cosa, sí. I ara acabarem amb el caiac de mar. Sí, i a mar la Costa Brava pot ser molt brava, eh? Sobretot si hi ha una miqueta de tramuntana. A veure si tenim sort. Ho provem. Molt bé. Va, ja ho veus, Judit, que una de les diferències que tenim entre el caiac de mar i el caiac de riu és que aquí tenim un caiac molt més llarg. Perquè en el caiac de mar el que interessa és l'eficiència. D'acord? Que el caiac no perdi velocitat, té una forma triangular per mantenir el rumb de l'embarcació i això ens permet fer travessia sense desviar-nos del camí que volem fer. Costa, maniobrar la peça aquesta. Sí, sí, sí. Per girar tindrem feina. I les pales són una mica diferents, són més llargues, per això que t'explicava, perquè aquí el que ens interessa és fer molts de quilòmetres de ruta. Avançar més. I eficiència màxima, no? Ens estem a la zona sud de Tamariu. Ara ens estem acostant ja a la Cala Pedrosa i és una zona molt interessant perquè realment és molt poc coneguda i molt poc visitada, però superbonica, ja ho veuràs. Una cosa, Quim. Sí. Clar, tu, jo estava pensant que jo el que desitjava és tenir bona mar, un bon dia per estar aquí disfrutant, gaudint d'aquestes meravelloses aigües. Però que tu què vols és que es posi el cel gris, que es posi a ploure, sí o no? Que el que et va a tu és la marxa quan s'omplen els rius. Per mi és una mica el contrari. Com més mal temps i com més llevant i tapat, més content estic, no? Perquè vol dir que hi haurà aigua al riu. Aquí una mica el contrari. Amb això no ens avenim, amb això no ens avenim, eh? Tampoc convé que ens vingui aquí una maragassa ara. No, no. Judit, jo tenia una pregunta sobre el món de la moda. Digue'm. I realment ser una top model és una mica com ser un esportista d'èlit, no? Perquè teniu dietes, heu d'estar sempre a punt per això, per rendir, no? Té molts paral·lelismes, perquè et toca entrar en un món molt competitiu, sí, terriblement competitiu, en un món d'adults, quan normalment encara ets gairebé una criatura, és a dir, ets molt jove, estàs tot just sortint de l'adolescència. A més, sabent que tindràs molt pocs anys per demostrar tot allò que vulguis, perquè sempre vindrà algú més jove, millor que tu, al cap de poc. Home, per tant, però t'has fet una carrera llarga, eh? Sí, sí, jo al final ho he allargat una mica més. Però vull dir, aquesta tensió psicològica, diria, sí, és la que és més difícil de gestionar. Més que les dietes i a l'estar en forma, perquè entenc jo que quan ets jove tot això ho tens a favor. Després ja t'hi has de posar una mica més. És un mundillo interessant, no? I que la gent... Bueno, però igual d'interessant que el teu, que a mi em flipa el que fas tu, Quim. Home, hòstia, amb l'edat que tens, tio, campió del món amb totes aquestes piruetes, que quan et miro per Instagram... Jo crec que el que passa és que... És perquè la gent et busqui, a més, poc agraït, perquè aquests esports minoritaris, poc reconeguts, o sigui, campió del món d'una modalitat que potser a mi ni em sonava. Freestyle, rodeo, o no sé de quines maneres més n'hi dieu. A vegades he parlat amb altres esportistes d'aquests... d'esports minoritaris més aviat extrems, és que tots flipem els uns amb els altres, no? I dius... Hòstia, estàs boig, no?, de baixar per aquí amb bicicleta o amb esquí. Però, Quim, jo també flipo, el que passa que jo no et coneixia. Ja. Flipes quan ho coneixes, però per què ho desconeixem? Per què no en parlem més de... Ostres, gent jove de la nostra terra que triomfa arreu del món i són els millors, no? Mm. Per això és un orgull tenir-te aquí. Que m'ensenyis amb el caia. També un plaer haver-te pogut ensenyar una mica les diferents vessants del món del piragüisme, però a mi m'agradaria saber, al final del programa, amb quina et quedes? Amb quina modalitat et quedaràs? Ah, entre el llac, riu i mar. Sí, exactament. Ara quedarem malament amb tothom. Home, m'ha agradat moltíssim l'experiència tranquil·la a l'estany. Sí. He disfrutat amb la teva especialitat a riu, que sé que és aquesta.
però jo, Quim, em quedo amb el mar. Amb el caiac de mar, eh? Home.